Estimats pares, per fi hem firmat el contracte de la casa. Ja que no us he pogut explicar bé tot el procés, avui que marxo de casa ho faré. Fa temps comentàvem la idea de marxar de casa. Érem uns quants amics que volíem marxar a viure junts. Ens vam assabentar d'una masoveria urbana al barri i ens va agradar la idea. El primer pas era buscar una casa que estigués en mal estat. I la manera, sortir al carrer i buscar-la. Un cop trobada, contactar amb el propietari a partir dels veïns als qui preguntàvem. Vam aconseguir noms de molta gent fins que vam trobar el d'un familiar que ens va posar en contacte amb el propietari. Ens vam trobar amb ell i vam explicar-li la nostra idea, fer una masoveria urbana. I què és una masoveria urbana? Aquí un exemple molt fàcil. Hola, sóc el propietari d'una casa que necessita reformes per viure-hi i no la vull vendre per motius sentimentals. Hola, som uns joves que volem llogar la casa fent-nos càrrec de reformar-la pagant nosaltres les despeses i impostos sense pagar lloguer. Soc conscient que segurament quan vosaltres vau aconseguir aquest pis estàveu casats, teníeu feina i un fill en ment. El pis devia estar per amoblar i les parets per pintar, res que no s'arregla en un parell de setmanes amb l'ajuda d'amics a canvi de birres. En canvi, en el meu cas és totalment al contrari. Estic solter, amb una feina precària i sense ganes de tenir fills en aquest moment. A la casa fa 6 anys que no hi viu ningú. Està per amoblar i les parets s'han de fer noves. Això es tradueix en anys i anys de reformes i més reformes, sense saber si aturarà la feina en els propers anys. Tot i això, entenc que us pugui ser difícil passar de viure a una casa acompanyats de tanta gent a veure com el fill petit marxa de casa per viure en una situació que desconeixeu. També m'agradaria que sapigueu que m'ha fet mal veure com pares d'algun amic els recolzaven i en canvi els meus no. Dit tot això, desitjar-vos molta sort i ens veiem el dimecres per dinar. Hola, sóc propietari. Hola. Va, això ho tallem, és igual. Vale. Hola,